Bueno, sí, estem per aquest sentit fotuts perquè sabíem que el partit contra l'Olot era el match ball, ja era o guanyar o que se'ns acabés alguna possibilitat que teníem encara d'entrar a play-off. Va ser una llàstima com va anar tot el partit i en aquest sentit sí que estem fotuts, però bueno, al final hem d'intentar seguir treballant aquesta setmana per competir el diumenge perquè és el que ens toca. Al final sí que no t'hi jugat res en la classificació, però el jugador cada partit sabem que ens hi juguem molt, perquè per molt ja et dic que a la classificació ja no ens podem moure gaire, un mal partit o un bon partit et pot servir a tu a nivell personal, a nivell d'acabar amb bona sensació, a nivell de que l'afició que ens vingui a veure pugui passar almenys aquest bon dia veient-nos jugar, i això ja és bastant motiu pel qual treballar bé. No sé si dir-li tant com fracàs, però sí que l'objectiu era fer play-off, no l'hem fet, llavors no hem complert l'objectiu que teníem proposats des d'inici de temporada. Crec que tampoc no... Tothom ha fet el que ha pogut, jo crec que hem entrenat molt bé, hem competit, però al final en el futbol a vegades les coses surten millor o pitjor i no ens queda un altre que intentar-ho l'any que ve cada un on estiguem. Jo acabo contracte, em quedo lliure, jo és un lloc que hi estic molt bé, aquí a Terrassa, els 2 anys que he estat tots són paraules bones, jo estaria encantat de seguir aquí, però al final com tots és una situació que estem molt penjats que no sabem ni qui seguirà la directiva ni ara mateix ningú sap res de com acabarà el tema. Llavors, jo crec que és parlar una mica amb una bola màgica. Entenc que d'aquí poc ja estarà una mica més clar, és que no en sabem res, però hi ha molts factors que dependran de qui segueix, qui no, nosaltres no sabem res. No, ja dic, per ara jo crec que els jugadors sabem el mateix que pot saber un aficionat.